ja que ella estava indagant amb la idea del cos, la corporalitat a les xarxes socials. Per tant, em semblava honest que no fos jo qui ho feia, sinó anar a buscar aquestes TikTokers. En el món de la dramatúrgia, a vegades potser perquè hi ha una mitificació, no?, que es veu amb els ulls que el teatre sigui popular, que s'entengui, que faci emocionar a molts estrats de població. Estem entrevistant un tipus de gent que ja no està en aquella societat que tu havies entrevistat, aquella gent que havia viscut el cant com una forma normal de comunicació, no? Et fa pensar molt, no?, sobre el tipus de societat que tenim ara mateix, que dius, ostres, la gent no canta. El sagrat dret d'expressió de l'home a través de la cançó. Ja han passat 80 anys i realment continuem parlant d'exilis, de fronteres, i tenim a les presons també gent que està a la presó per escriure la lletra d'una cançó, no? Ni les orenetes gosaran respirar l'aire que la tragina, la mort, en majúscula, ben grossa. Cada peça és cada peça i té una identitat pròpia, però sí que trobo que totes formen part d'una mateixa recerca. L'obra s'acaba amb la participació del públic, és a dir, amb el que hi introdueix el públic, amb la lectura que hi fa el públic. I que hi ha alguna cosa, doncs, molt màgica, no? En aquest repertori que et connecta, doncs, amb les teves arrels, amb el teu passat, amb el teu territori. I aquells projectes que incideixen a la societat positivament, sobretot en l'àmbit de la llibertat d'expressió i del pensament crític, tot això fan que desaparegui, no? Sempre he escrit el que m'ha donat la gana. Em crida la poesia, la prosa, i aleshores n'hi faig cas.